Bon dia a tothom. Presentem per segon cop el projecte, ja que l'any passat també hi vam ser en tres municipis, Igualada, Manresa i Sant Quirze del Vallès, i enguany doncs, hi hem afegit també Viladecans, Sabadell i Badalona. Aquest és un projecte que està molt centrat en la geolocalització i també en la participació. La intenció principal és que puguin ser els propis ciutadans, les associacions, els comerços, també l'administració, la que faci una contribució en la creació de capes i d'itineraris geolocalitzats sobre el territori. D'acord? Per tant, està obert, no és un projecte només de l'administració cap a la ciutat, sinó que és un projecte on les administracions, però també les escoles i els instituts poden aprendre sobre el seu entorn, que és un entorn molt ric, on poden fer matemàtiques, ciència, coneixement del medi natural i social, i sortir una mica de l'aula i fer activitats que puguin ser molt més significatives per a ells. D'acord? Les associacions de comerciants doncs, també poden geolocalitzar-se i anar canviant la informació de cadascuna de les seves botigues, com va ser el cas d'Igualada l'any passat, en què hi van participar. Qualsevol emprenedor també pot tenir una idea que sigui interessant per ell i que consideri que a la ciutadania li pot ser útil. I poso un exemple només. A Badalona hi ha un noi d'un institut que ha estat fent un projecte a dos barris de la ciutat sobre arbres i plantes al·lergògens. Aleshores, entres en el mapa i ha anat fotografiant cada mapa, geolocalitzant-lo i indicant si és o no, si provoca al·lèrgies o no. Aquesta és una contribució que pot ser interessant, però n'hi pot haver moltíssimes més. I per descomptat, obert a la participació de qualsevol organització que tingui interès i que pensi que pot col·laborar. Per fer-ho, comptem amb una plataforma web que de forma senzilla permet registrar-te a cadascun dels municipis i afegir informació amb diferents objectes. Compta també amb aplicacions mòbils per cada municipi, iPhone o Android. Val a dir que de moment als mercats hi ha publicada l'aplicació de Manresa i les de l'any passat també. Enguany estem treballant encara i molt aviat ja publicarem les tres dels nous municipis d'aquest any. Els objectes que podem incorporar en el mapa és el típic punt, la ruta. Molt fàcilment pots generar una ruta des del mapa, però també des del dispositiu mòbil. Un joc de preguntes, pots formular preguntes vinculades a un punt, un joc de pistes i una màquina del temps. Són diferents objectes que en funció del projecte que es creï doncs es poden anar incorporant. No? I sense més, jo passo la paraula a la Montserrat Morera que ens expliqui doncs, què és el que s'ha fet a Manresa fins ara, fins a aquest moment. Molt bé. Nosaltres, tal com ha dit el Narcís, aquest projecte el vàrem fer ja l'any passat, tot i que s'ha anat continuant les entitats afegint-hi continguts i tot això. El que més valorem d'aquest projecte és el seu caire participatiu i col·laboratiu de la gent, perquè clar, les altres apps doncs, bàsicament totes surten per un objectiu concret i la gent no hi pot aportar la seva. No? Llavors, per tant, és una mica aquest caire totalment col·laboratiu i la participació de tota la gent, que déu-n'hi-do la que va ser, gràcies una mica al suport de l'entitat, d'entitats i persones, diguem-ne, que han anat posant els continguts. Que això potser veure que la gent de diferents col·lectius, de pagès, que fan rutes i tot plegat, col·laboren amb un projecte d'aquest tipus, és potser el que fa més gràcia de tot el projecte. Dit això, en el cas nostre, aquest projecte li hem dit Itineraris Manresa,
Val? I llavors aquí hi ha, d'entrada, hi ha com uns accessos, els itineraris o camins agregats per diferents temàtiques. Concretament, si pulséssim el botonet d'itineraris, l'opció aquesta, ens sortiria una llista de tots els 23 itineraris que tenim actualment. Val? Llavors, tots són, si fa o no fa, és a dir, tots es basen en què hi ha el traçat per una banda i llavors durant el traçat hi ha diferents punts senyalitzats on hi ha l'explicació o la imatge de lo que és aquell punt. En aquest cas doncs, tenim el camí de Sant Jaume, en una zona, diguem-ne, una part del camí de Sant Jaume. Llavors, si anem, si premem, per exemple, doncs, l'apartat de la ruta de l'apartat aquest d'itineraris turístics, aquest sí que és un contingut que hi hem posat l'Ajuntament. Aquí els itineraris aquests estan trets inclús de dades obertes, més que res perquè altres apps les poguessin agafar. Llavors aquí hem anat posant doncs, itineraris propis de la ruta turística de la ciutat, per exemple la Manresa Ignasiana, etc. Val? Aquí doncs tindríem aquesta. Llavors tenim un altre grup d'itineraris que són els camins del Bages. Aquí és, hi ha un tema una mica més comarcal, doncs hi ha rutes de camins de diferents temes. Aquí us hem apuntat com a exemple doncs, el camí de la Sal, doncs que abarca ja una sèrie de municipis. Aquest és un projecte, ja dic, d'abast comarcal. Per altra banda, quan pulsem el botonet aquest d'itineraris educatius, aquí és una mica l'origen del projecte, que va sortir més aviat en un institut, tot i que més després el vam anar derivant a temes més mediambientals i a temes turístics. Llavors aquí hi ha una mica el treball que hi va posar l'Institut de Cal Gravat, vale? Que és l'institut de referència que es va acollir aquest projecte, i també doncs, un altre tram també de caràcter educatiu, que també el teniu aquí, amb continguts d'aquest àmbit. Sí. Aquest potser és el que trobo personalment interessant, és diguem-ne, el catàleg del regadiu, que aquí pagesos del voltant de Manresa que venen els seus productes agraris, per tant aquest trobo que és una mica motiu perquè és, en general és un col·lectiu que queda sempre fora diguem-ne, d'aquests àmbits, doncs aquí els pagesos que venen productes de proximitat doncs, es va fer, diguem-ne, i van aportar els seus propis continguts i estan ubicats a les seves cases de pagès amb imatges i del que venen i tot plegat. Aquí tenim un exemple d'aquests. N'hi ha doncs, que hi han posat la seva imatge i tot plegat. Això és, entenem com una promoció diguem-ne, del producte de proximitat a través d'aquest punt que li trobo una mica la gràcia principal. Aquí tenim un altre punt que són els circuits mediambientals que bàsicament són rutes per la ciutat per fer a peu vinculades una mica amb anella verda, amb promoció de la zona verda i del caminar, per dir-ho d'alguna manera. I ja està. Finalment, aquesta app que representa que és un projecte supramunicipal promogut per Diputació i fet per Fundació Itinerarium, nosaltres l'hem ubicada, tenim una app pròpia a l'Ajuntament, però per no tenir, diguem-ne, tantes diverses apps i tant, diguem-ne, disjuntes, hem posat aquesta app junt amb alguna altra que hi ha de parquímetres dintre de la nostra app per donar una mica de sensació de conjunt. Finalment, si entenem que un projecte SMART té una sèrie de connotacions, és a dir, projectes supramunicipals, doncs aquest és un, i està clar que és un projecte que, diguem-ne, de SMART Region o de grup de municipis. Llavors, dintre de les diferents verticalitats d'un concepte SMART, aquest efectivament és un projecte típicament participatiu i de govern, per tant, està bé, el posaríem en aquesta verticalitat. També el posaríem a la verticalitat de sostenibilitat, per què? Perquè també promou, diguem-ne, tota la part mediambiental, l'anella verda, tota aquesta part de caminar per la natura. El tema de salut i qualitat de vida, doncs, també pel mateix motiu i pel tema educatiu que implica. I també, per què no, una mica l'àmbit aquest de promoció econòmica, ja que ens promou una activitat de comerç de proximitat o de venda de productes d'allò. I també l'ubicaríem en l'utilitat de dades obertes, perquè, com he dit abans, algunes de les capes les tibem de dades obertes. Per tant, és un projecte, diguem-ne, en aquest punt de vista participatiu i interessant amb diferents verticalitats del concepte SMART.
passo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Montserrat. A continuació, el Marc Monells, de l'Ajuntament de Sabadell, doncs l'únic que ells estan iniciant el projecte. Ens expliques en quin punt esteu i què penseu fer. Sí. Hola, bon dia a tothom. A Sabadell, una ciutat molt important de Catalunya, però que parteix d'un nivell molt baix en quant a donar-se a conèixer. No? Segur que tots coneixeu Sabadell, però... Vale. Però aprofitem aquesta oportunitat que ens ha donat la Diputació amb Itinerarium per iniciar un projecte de reforçament de la marca de ciutat. No? Sabadell creiem que no ha estat prou ben posicionada i per tant el que estem plantejant a través d'aquesta app, que com diu és de geolocalització, és donar un impuls a tota l'àrea de promoció de la ciutat que inclou turisme i que inclou tot el tema tecnològic. Per això, lògicament, doncs, hem treballat amb els diferents departaments de l'Ajuntament i en base al concepte que ara està de moda de competition, no? De col·laboració i competició. És a dir, com a administració pública té més sentit, no? Perquè no competim, en principi, dintre del nostre intraterritori, però sí que competim, Sabadell competeix amb Terrassa, competim amb una àrea metropolitana de 3 milions de persones i a l'hora de promoure el nostre territori, diguem que competim, però també hem de col·laborar. És una tonteria que la gent que va a veure a Terrassa obvia que estan en els hotels de Sabadell, que en tenim 6, no? I a Terrassa només en tenen un. Per tant, aquesta col·laboració i competició és imprescindible. Per això hem fet, ens ha agradat molt poder estem incorporant aquesta app de quilòmetre quadrat Sabadell, que com deia quan el Narcís ens ho va explicar la primera vegada, la idea era que amb un quilòmetre quadrat doncs, poder fer una sèrie de coses interessants, no? De domini del territori. Nosaltres hem triat 4 itineraris per aquest quilòmetre quadrat de Sabadell. El primer és el que li hem dit la ruta dels 4 museus. Tu vas amb tren a Ferrocarrils, a l'estació que tenim ara al centre, en tenim dues, una que està al costat de l'Ajuntament, al passeig de la plaça Major, que també és un dels temes, no? Que per això hem posat el logo del Ferrocarrils, perquè d'aquí a 4 mesos o 5 mesos tindrem 3 estacions més i això vertebrarà molt més els eixos de la ciutat. Doncs el primer itinerari és partint des del centre amb un passeig, pots visitar 4 museus. No són el MNAC, no són el Louvre, però són 4 museus de la ciutat que donen sentit a aquest centre. I és el primer àmbit que és una oferta cultural prou potent i prou interessant, que a més està complementada. Aquí tenim puntero també o no tenim puntero? Per ensenyar, per puntejar? Bueno, com veieu, hi ha altres punts d'interès també que si fem la ruta dels 4 museus que en diem, permet visitar doncs, el mercat modernista, la seu modernista de Caixa Sabadell, una sèrie d'indrets històrics també molt visitables. Ferrocarrils de la Generalitat també hem posat el logo perquè també incorpora paral·lelament a l'app en el seu programa de Turistren aquesta nova ruta que estem creant dels 4 museus. Amb aquesta primera itinerari, doncs el que plantegem és això, no? Cobrir el centre i l'aspecte cultural de la ciutat amb el Museu d'Història, el Museu d'Art, que són dos museus públics, i complementat el que dèiem de la col·laboració pública i privada amb dos museus privats. El Museu del Gas, que és l'únic museu del gas que hi ha a Catalunya, i a l'Estat crec que també, i l'Institut Català de Paleontologia, Miquel Crusafont, que també és, bueno, és públic o privat, però també és de gestió. Aquests són els 4 museus, que en 2 minuts caminant esteu amunt de l'altre i és una ruta, el primer itinerari. El segon itinerari, que també va relacionat amb com ens volem posicionar com a ciutat, perquè ja tenim uns actius molt importants, és el Sabadell com a ciutat de l'esport. No estem parlant dels anys 60, quan al règim anterior hi havia Ciutat Piloto del Deporte, que va ser Sabadell, però sí que hem anat recollint aquesta tradició esportiva molt important pel que fa a equipaments esportius i a clubs esportius molt importants. Tenim el club esportiu amb més practicants de l'estat espanyol, amb 20.000 socis que practiquen, el Club Natació Sabadell, tenim el Centre d'Esports Sabadell que juga a futbol i ens mantenim a segona B, però potser pujarem algun any. Aleshores, aquesta segona ruta el que vol marcar són els principals llocs de pràctica esportiva. Tenim 6 indrets claus, entre els quals doncs, vull destacar, per exemple, la pista coberta
d'atletisme de Catalunya, l'únic equipament esportiu cobert on es pot fer atletisme a Catalunya, també pot ser seu d'esdeveniments esportius, això també ens posiciona com a ciutat. Tenim quan passes a l'avió, quan vens cap a Barcelona, l'única piscina que es veu és aquesta rodoneta blava, és la bassa de Son Oleguer, que aquest estiu passat està tancada, que esperem tornar a reobrir, amb tota la zona de la Creu Alta amb Olímpia, que ara s'ha fet un complex esportiu amb 3 camps de futbol i és on juga el primer equip del Sabadell, també un equipament, i les instal·lacions del Club Natació Sabadell, que ja us he dit que a més té 2 seus. També està complementat amb d'altres equipaments esportius importants per a la gent de Sabadell, però que també en pot gaudir. Val? Aquesta és la segona ruta. El tercer itinerari són els parcs urbans, també molt conscienciat amb l'entorn, que hi havia una ruta de l'entorn que l'hem posposat una mica, però ara hem buscat els espais naturals intraurbans. Aleshores tenim el Parc de Catalunya, que potser fora de Barcelona va ser un dels primers parcs urbans importants a Catalunya, i tenim també el Parc del Vallès del Sud, una mica estan nord, sud, est, oest i al centre, bàsicament els parcs urbans, i també és una ruta que també dintre de l'Ajuntament ja hi ha un departament que ha fet les rutes en bicicleta pels parcs urbans, vull dir que a part de fer la ruta i les activitats a cada un dels parcs, hi ha una ruta en bicicletes dels parcs. I el quart itinerari és els eixos comercials. Sabadell, si ho veieu, fa una forma de sud a nord, una mica allargassat. Tots coneixem, espero, el Corte Inglés de Sabadell, que està a l'eix Macià, que és l'eix principal, que porta quasi 2 anys tancada l'accés amb cotxe, però ara també a principis d'any s'obre finalment un altre cop a l'eix viari i a més hi haurà una estació de ferrocarrils al costat de l'eix Macià, més 2 més a la zona nord, vull dir que aquest eix que veieu que és Sabadell, la zona blava és al centre, la zona violeta és l'eix Macià, és a l'eix una mica central. Doncs a part d'això n'hi ha altres eixos, però sí que es vol fer molt d'èmfasi i a potenciar Sabadell com a zona comercial d'una zona metropolitana de l'entorn de Barcelona, una realitat que ja existeix. No? Per tant, la Fira, tenim a l'IKEA, al sud, vull dir que aquest itinerari el que vol és posar sobre el mapa doncs, aquesta realitat. I bàsicament doncs, això, hem triat aquests quatre itineraris amb un plantejament estratègic de ciutat, veient a veure què és el que realment, el que dèiem, hem de competir d'alguna manera amb el territori i creiem que des de Sabadell podem ensenyar o destacar en aquests 4 àmbits. El tema dels 4 museus amb un radi molt reduït d'espai, els equipaments esportius i l'activitat esportiva, els parcs urbans i els eixos comercials. Gràcies, Marc. A continuació, el Juli Hortet, de l'Ajuntament de Badalona. Gràcies. Bé, doncs, nosaltres des de Badalona hem plantejat 4 primers escenaris, que són els que podeu veure a la pantalla. Aquests 4 primers escenaris tenim l'objectiu, un d'ells i molt important per nosaltres, és promocionar la pràctica esportiva, tant a nivell individual com en grup, com a nivell de grups familiars, i donar a conèixer diferents espais de la nostra ciutat, espais a l'aire lliure, on no estan adreçats a fer una pràctica esportiva, però nosaltres sí que volem plantejar que en aquest espai es pugui practicar l'esport. Després també una cosa molt important que volem és que la gent participi directament en aquest projecte i participi doncs, creant nous escenaris o dins dels escenaris que ja tenim creats, que ells mateixos creïn noves rutes o nous itineraris. Si anem al primer escenari que nosaltres plantegem, que són el dels passejos i places urbanes. Com veureu, nosaltres a Badalona hem detectat diferents espais. Llavors, la idea principal és agafar aquests espais que hem detectat i crear diferents itineraris. Els itineraris els volem crear de manera que s'ubiquin en diferents districtes i agafin diferents barris, per tal d'apropar el projecte el màxim possible a tota la ciutat, no? Que no s'hagin de desplaçar molt lluny per poder desenvolupar doncs, aquest itinerari que nosaltres plantegem. Per tant, volem apropar molt el projecte a la ciutat i als ciutadans. A partir d'aquí, quan nosaltres tenim creat un itinerari, el que plantejarem seran diferents punts o també fites
que marcarem dins de l'itinerari i en aquest punt, en aquesta fita, quan la persona, el practicant, arribi, se li plantejarà un exercici físic. Per exemple, tan fàcil com anem a fer abdominals. Per tant, volem que vagin a fer abdominals i com que sabem que no tothom tenim la mateixa capacitat física, aquest exercici el plantejarem en diferents nivells. La intensitat d'aquest exercici el plantejarem tant a nivell de número de repeticions com amb sensacions. Les sensacions com les farem veure? Doncs les farem veure amb cares que plantejarem. Com que l'aplicació ens dona l'opció de que podem crear imatge, so, fotografies, descripció amb text, doncs aprofitarem aquestes eines per explicar a la gent com té que fer aquest exercici i en quina intensitat, segons les seves capacitats, l'ha de treballar. Si passem al següent escenari, que són el dels parcs, a les instal·lacions esportives, veig que han canviat l'ordre, no? Sí, instal·lacions esportives. Aquí la idea és, això surt a través d'una demanda ciutadana. La gent ens diu que no coneix on estan les instal·lacions esportives de la nostra ciutat. Per tant, nosaltres el que anem a fer és fer un mapa ubicant les instal·lacions esportives. A part d'ubicar on tenen les instal·lacions esportives, els hi explicarem què és el que es fa en aquesta instal·lació esportiva, les característiques de la instal·lació esportiva, els espais que té i qui la gestiona, com s'hi poden arribar, doncs, ja sigui amb el cotxe a través de l'aplicació o en quin transport públic s'hi pot arribar. A part d'això, tenim una proposta que és a través d'un joc, aprofitant un joc de pistes que també ens ofereix l'aplicació, i és que marcarem diferents pistes perquè la gent vagi arribant a les diferents instal·lacions que tenim a la ciutat. Quan arriben a aquesta instal·lació, i per tant han adivinat la pregunta que se'ls ha fet, l'aplicació els donarà una altra pista per arribar a una altra instal·lació esportiva. Així, d'aquesta manera, també anirem donant a conèixer tant l'aplicació com les instal·lacions esportives. Torno enrere perquè s'ha anat passant. Ara sí, els parcs urbans. Aquest és un altre escenari que nosaltres també tenim ubicats i que volem treballar. A Badalona hem detectat uns 15 parcs urbans i la metodologia és molt semblant a la del tema de passejos i places. Què farem? Agafarem el parc urbà, dissenyarem dins del parc urbà un itinerari i aquest itinerari, igual que abans, marcarem diferents fites o punts on la persona, el practicant, s'haurà de parar i fer l'exercici físic que li estarem proposant. Si passem ara a un altre escenari, i que seria el quart i l'últim, que seria el d'esports i jove. A Badalona hi ha un programa que es diu Art Urbà, al carrer, i en aquest programa s'han recollit diferents grafiters de la ciutat i amb diferents parets d'instal·lacions esportives, parets privades, s'han dissenyat uns grafitis. Nosaltres hem agafat els 15 grafitis més emblemàtics que tenim ara mateix i el que proposem és crear un itinerari entre aquests grafitis o un o més d'un itinerari, depenent de les distàncies i dels nivells de la gent, podrà fer un o més d'un itinerari entre grafitis i el punt que tindrem marcat dins de l'itinerari serà quan arribem a aquest grafiti. Quan arribem a aquest grafiti trobarem un vídeo que ha fet l'autor del grafiti explicant-li i explicant la motivació d'aquest grafiti i el per què s'ha fet. A partir d'aquí, doncs, per motivar la participació dels joves, també volem plantejar un tema de gamificació, és a dir, un joc perquè els joves es motivin i participin en aquest escenari i ens creïn de nous. I com estem actualment? Per això és important. Doncs actualment estem introduint tota la informació a nivell de mapa d'instal·lacions esportives i estem començant a crear els itineraris dins dels parcs urbans. I això seria tot. Gràcies. Gràcies, Juli. A continuació, el Joan Bassoles, portes la direcció de la xarxa d'innovació educativa de Viladecans. Doncs a veure si ens expliques una mica com ho esteu encarant tot això. Bé, nosaltres no tenim tan desenvolupat el projecte com els ajuntaments d'aquí al costat
han explicat, perquè nosaltres creiem que volem utilitzar aquesta eina com una oportunitat per al sistema educatiu, per fomentar tot el tema d'educació a la ciutat. I per tant, és una eina que posarem a l'abast del món educatiu perquè en facin el que vulguin. Els ajudarem, nosaltres gestionarem el que tinguem que gestionar, però la idea és que sigui una eina posada al seu abast i a partir d'aquí a veure què en surt. No? Llavors, a Viladecans, també una mica com connecta aquesta eina, no? Dius, bueno, i per què aquesta eina, no altra, etc. Nosaltres a Viladecans, els verticals Smart que nosaltres contemplem en el projecte Smart que en aquests moments estem engegant, són aquestes quatre. La mobilitat, l'energia, l'educació i l'economia. D'acord? Considerem l'educació com un dels quatre puntals on desenvolupar tota la nostra estratègia Smart. Per tant, tot el que puguem fer perquè la vertical aquesta de l'educació doncs, es vagi convertint en un eix fonamental a la ciutat ens és molt important. I per això vam crear la xarxa d'innovació educativa, que és una xarxa que porta funcionant 2 anys i que el que intenta és dinamitzar el món educatiu creant un ecosistema d'innovació a partir del qual doncs, les escoles i els instituts estan desenvolupen i posen en marxa projectes d'innovació. Vull dir, no sé si coneixeu projectes com l'Escola Nova 21, etc. Doncs estem una mica en aquesta línia i és un projecte que neix des de l'Ajuntament i el que pretén és que totes les escoles vagin elaborant el seu propi projecte, els seus propis propòsits. Com veieu a la pàgina web, aquesta és la imatge, doncs, bueno, fem activitats el més variades possibles. En aquest cas estem engegant tallers d'impressores 3D, per exemple, i el que tenim molt identificat és el funcionament en xarxa. I per tant, aquí baix teniu, parlem de les famílies, parlem dels educadors, parlem de les empreses i parlem de la societat en general. I el nostre esquema és aquest. El nostre esquema és, el nostre objectiu és l'obtenció de la millora de l'èxit educatiu, treballant en xarxa, amb les empreses, amb les famílies, amb els docents, amb els alumnes i amb l'administració. I quin és el repte que ens plantegem? Doncs precisament fer xarxa, és dir, que tots aquests elements que estan posats aquí realment treballin alineats, treballin amb un únic objectiu i treballin amb una única pretensió, no? Que nosaltres tenim posat a dalt com la millora de l'èxit escolar. I l'aplicació aquesta, precisament el que serà una eina per aconseguir tot això. No està encara desenvolupada i estem treballant en el sentit de que la presentació oficial d'aquesta aplicació serà el mes de febrer amb una fira educativa que farem i la idea, ja dic, no és tant des de l'administració posar-hi coses, sinó el que volem és que aquesta eina sigui l'eina que faciliti el món educatiu treballar en xarxa i desenvolupar projectes innovadors, i això és bàsicament. Bé, moltes gràcies a tots quatre. Una mica per tancar la sessió, haureu vist que, o us podeu preguntar, que potser és una mica desigual, no? Perquè no a tot arreu estan fent el mateix. Aquí hem convidat els ajuntaments, i en funció de l'interès que hi ha hagut a cadascun dels llocs, en algun cas ha estat a partir de l'esport, en altres a partir del món de l'educació, en altres a partir del turisme, i la intenció és que s'iniciï d'alguna manera aquest procés de participació en què no tot ho ha de fer l'administració, sinó que les associacions i els ciutadans de forma individual doncs, també puguin col·laborar. Amb aquest any i mig, 2 anys que portem en funcionament, doncs tenim ja prou exemples, no? A nivell de participació ciutadana hi ha molts itineraris i rutes de salut per fer a peu o per fer en bicicleta. Recordo el cas de Manresa, no? Del Vicenç Jou, una persona gran que va tenir un problema de salut, es va posar a caminar perquè li van recomanar. Després va convidar a l'associació de veïns, cada setmana sortien un parell de cops, 25 o 30 persones, i amb les sessions de formació que van fer, ell ho tenia tot a Google Maps, doncs va pujant de mica en mica
tots els itineraris de salut que va fent, no? N'hi ha d'altres de culturals o relacionats amb aficions més personals, no? Per tant, qualsevol ciutadà que tingui un hobby doncs el pot posar al servei de la comunitat, no? A nivell d'empresa, d'emprenedors, es poden crear rutes comercials o, com ens explicava la Montserrat a Manresa, tots els productors quilòmetre zero, en xarxa i en un mapa, per tant, presents i vius i participant. De l'administració, potser sembla el més fàcil, no? És on hi ha més proactivitat, i heu vist avui alguns exemples en què la iniciativa és més de l'administració, però no volem deixar de recordar que la intenció del projecte és de mica en mica anar obrint. No és un procés fàcil perquè no estem habituats, no, a poder fer coses en aquest sentit, no, de poder fer aportacions a partir d'una tecnologia a la nostra ciutat. L'eina que tenim a les mans ens ho permet. A nivell d'educació també s'han sortit molts exemples. És un camp que els que estem liderant el projecte coneixem molt bé i tenim moltíssims exemples i experiències, i realment per aprendre és una oportunitat important, no? Per fer un currículum local molt vinculat al territori, que els aprenentatges dels nois i noies siguin més significatius, no? I bé, això és tot, De moment estem aquí i ens agradaria que, si teniu alguna pregunta, algun comentari, algun suggeriment, ens el pugueu fer. Sí? A veure qui s'anima. Sí que ho hem explicat bé, eh? No? Estan publicades les dels municipis nous, encara no, però les de Manresa, per exemple, sí. Si tu, tant a l'Apple Store com a Google Play, si busques itineraris Manresa, et pots descarregar l'APP de Manresa. Les altres estan a punt, però estem en la fase de generació de continguts, i fins al moment que no veiem que realment val la pena, no? La gent no es descarregui l'app perquè sí. Hi ha d'haver algun sentit, una campanya de comunicació al costat, no? Com explicaves, Juli, que teníeu intenció, ho expliques? Bé, un cop tinguem més continguts entrats en l'aplicació, la idea és fer una campanya de comunicació a Badalona perquè se sàpiga d'aquesta nova aplicació que posem en marxa. Molt bé. Doncs moltes gràcies per assistir. Estem per aquí. Si algú vol tenir un intercanvi més personal o preguntar alguna cosa més concreta, doncs estarem aquí encara una estoneta més. Moltes gràcies a tots i a totes. D'acord? Molt bon dia.